La figura d'Ovidi Montlló té mil imatges en l'imaginari col·lectiu, la majoria d'elles amb una guitarra a les mans o amb l'expressió d'un cant o un crit a l'aire. Així també es vol recordar des d'aquesta exposició, l'Ovidi Popular. Les fotografies són de Toni Miró, un gran amic d'Ovidi, del COI, que es va dedicar a retratar-lo sempre en escena. Els deu quadres i les dues teles han arribat a Cardedeu de la mà de Som Països Catalans, que ha fet itinerar aquesta petita mostra de Miró arreu del territori. I llavors, a part, tenim aquest apunt cardedeuenc, que és tots els cartells de les Nits de Fol, on va participar l'Ovidi, a fotos d'actuacions que tant el Salvador Coll com el, com el Josep Castells tenien guardats, doncs els hem afegit en aquesta exposició per veure el pas de, de l'Ovidi per Cardedeu. Aquesta exposició de la biblioteca no és l'única mostra d'Ovidi que podem trobar a la vila. Doncs aquesta, aquesta exposició, de fet, és, és un granet de sorra a més a, a la setmana, que sí que potser aquest mes, aquesta setmana és, és el més ovidià, diguéssim, perquè tenim aquesta exposició aquí, el tarambà, el Josep Castells ha fet un mural gegant de l'Ovidi que és impressionant, i a part el tarambà segurament també hi haurà alguna altra sorpresa ovidiana gastronòmica, i a més a més tot culmina amb l'espectacle de dissabte que farem al Teatre de Cardedeu, al Centre Cultural, on actors, músics, vindran a fer un homenatge conjunt a l'Ovidi. El recull gràfic es pot visitar a la sala d'actes de la biblioteca fins al proper 5 de novembre.